Nova victòria i nova golejada de la Fundació Futbol Base Reus, en aquesta ocasió per 0-9 contra el Reus de tota la vida. Enfrontament sense història entre dos equips amb aspiracions completament diferents. Irati Lazcano amb un doblet i Natàlia Álvarez van deixar el duel encarrilat abans del descans. A la represa, Lazcano va marcar dos gols més, anotant-se un pòquer particular i sumant el seu 34è gol de la temporada, consolidant-se una setmana més com a màxima golejadora de la competició. Marina Ramos amb un doblet, Esther de Manuel i Olivia Torrents van situar el definitiu 0-9. Amb aquesta victòria, la Fundació continua líder de la segona catalana amb 4 punts d'avantatge respecte al Morell, segones classificades però amb 2 partits pendents.